Ara arribem a l'escola pública, Torres Amat, i mira, tenim aquí la quitxalla amb la mestra, que com diu la pancarta, si construïm un futur independent, el futur són ells. I això és la força que ens dona per seguir endavant. No és fàcil, però és amb el que hem de creure, amb els que hi som i amb els que venen darrere nostra. També els que ens han precedit, que són molts, alguns anònims, no sabrem mai el seu nom, però que van donar la vida i van quedar a les trinxeres per un futur millor a Catalunya. El millor possible per vosaltres, per Reus, per Sallent, per tota la banda d'aquí del Priorat, que són part de les meves arrels, el pare del meu pare, Riba-roja d'Ebre, la meva mare, nascuda al Molar, al Priorat. Vull dir que nosaltres tenim un sentiment molt fort cap a les terres de Tarragona, també cap a les de l'Ebre, al sud també de les comarques de Tarragona, quan vam estar lluitant pel no transvasament. Anem pel mig. I així podríem anar dient coses i coses. Clar, a la meva edat, 74 anys, ja estic una mica bregada amb moltes manifestacions, amb molts desitjos. La meva filla exiliada, els primers temps van ser més durs. Ara, per sort, ella també va fent allà a Ginebra, treballa, està en un sindicat. La feina també la fa de gust, té bons companys, suïssos i no suïssos. I així ens anem tirant el dia a dia. I jo aquí doncs em vaig movent a la mida que puc. No tant com voldria, perquè clar, les forces són les que són i els anys pesen. Tot i així sempre dic que la força potser se m'acabarà, però l'últim que perdré serà la veu. Per tant, la veu de la denúncia, la veu de la protesta i reivindicant llibertat, l'amnistia i sobretot una Catalunya lliure amb els països catalans. Bueno, no sé, què més us podria dir? Vosaltres també sou lluitadores, a moltes us conec, sou una gent molt valenta, sou una generació que veniu al meu darrere i que també esteu compromeses. No sé, això serà llarg, no és fàcil, és difícil. No ens podem barallar i tampoc podem anar contra els partits ni les entitats socials. Entre tots ho hem de fer-ho tot, en aquestes escales. Abans de l'1 d'octubre hi fèiem les convocatòries per tota la gent dels comitès de defensa per la República. Ni que ho haguéssim fet expressament, Maribel. Bueno, des d'aquestes escales, l'alcalde en aquell moment va dir Sallent ha guanyat el sí. Aquí, amb tota la gent, aquelles hores de nit, vam començar a saltar i vam obrir una ampolla de cava i a plorar d'alegria. Malauradament no es va consolidar. Jo no faré cap retret en aquests moments de ningú. No vam fer-ho prou bé? Ho tornarem a fer, com diu el Jordi Pessarrodona. Ho tornarem a fer millor? Doncs possiblement. Però no hem de desistir, nosaltres hem de seguir, hem de donar suport a la gent més jove, hem de convèncer tots els que encara no estan convençuts i bueno, una abraçada molt gran, que us vagi bé. Nosaltres també hem preparat una petita cosa per demà, molt senzilla, perquè els ànims no estan gaire flor de pell, però alguna cosa també en aquest parc mateix vindrem demà i recordarem l'1 d'octubre. Una abraçada molt forta, molts records també de la meva filla i fins a la propera, aquí estarem. Aniràs a Reus? Quan? El dia que t'ho diguin. Aniré a Reus, i tant que sí. Ja hi he anat una vegada a Reus. Molt bé. Que plovia, i per aquells carrers. I em va agradar moltíssim. Al Bàrtagon em van portar el Tallaferro, o un nom així. Potser no ho dic bé, però em va encantar aquell lloc. Un Ateneu. Soc molt d'Ateneus, jo també. Em sembla que són els castellers. No ho sé.
Doncs des de Sallent cap a Reus i cap a totes aquelles terres també que estan una mica descuidades des dels governs centrals de Barcelona. Ja no dic els de Madrid, perquè aquests ja ni se'n recorden del que han de fer. Però també el nostre govern s'ha de dedicar més cap a les terres d'allà baix. Barcelona, with the world rushing by, not a trace of how I knew her, from the talk around the town, to a place where I can hold her, till I found myself asleep